Hola, soc Anna Carballo, gerent de l'Observatori d'Economia Solidària. Avui us parlaré de què és la responsabilitat social. Des de l'Observatori creiem que la responsabilitat social és una actitud que neix de les persones, donat que som les persones aquelles que podem realment canviar el món on estem vivint. Es parla de responsabilitat social de l'empresa, es parla de responsabilitat social corporativa, de les administracions, n'hi ha de molta mena. Al fi i al cap, l'últim responsable d'actuar amb responsabilitat és la persona. Per tant, som nosaltres els que hem de canviar la nostra manera de fer les coses. Com? Doncs preocupant-nos de tot el que ens envolta, de les persones que ens envolten, del nostre territori i de tot allò que tenim al nostre abast. Perquè al fi i al cap tots estem connectats, som una xarxa. Quan nosaltres ens preocupem del costat i el del costat s'ocupa de l'altre que està al seu costat, aconseguirem que les persones que prenen decisions a les empreses també les prenguin de manera responsable. Moltes gràcies per haver-me escoltat.